Bé, ara anem a veure com es faria una resposta en un formulari i com es visualitzaria les diferents respostes recollides. Primer que tot, cal fer atenció en que estigui disponible l'opció Mostra les respostes. Si això no està visible, ho haurem d'activar fent clic a l'opció que hem vist anteriorment que hi havia aquí i escollint l'última on diem que les respostes s'emmagatzemen en un full de càlcul. Llavors, una vegada això ho tenim activat, anem al formulari actiu, que podem anar, per exemple, des d'aquesta adreça, i anem a fer un simulacre on respondríem la primera pregunta. I una vegada fet, ho enviaríem. Aquí ens diu que el formulari ha enregistrat les respostes i ara, si anem a la web o a Google Docs o Google Drive on tenim el formulari recollit, veurem que n'hi ha un full de càlcul amb les respostes. Podem accedir des d'aquí o també hi podem accedir des de la gestió del formulari on posa respostes, que ja ens marca que n'hi ha una. Llavors, bé sigui a través d'aquí o a través de Google Drive, veurem les respostes del formulari i veurem amb una marca de temps el moment en què s'ha fet i el contingut de la primera pregunta, o la primera resposta, segona pregunta, segona resposta.